Hola, sóc l'Eric. Aquesta és la meva maqueta d'Alem. Això és la Rosa. Aquesta és la princesa i aquí està l'arcoiris, el sol. Aquí està el drac, que la seva cola se pot moure si la veu ja està moguda. Aquí les ales també se poden moure. Aquí fica Sant, aquí Jordi. Això és l'escut. I l'ho he ficat de color taronja perquè ja no ens quedava vermell. Aquesta és la princesa. I ja està. I he acabat la maqueta, és que estava molt nerviós. Espero que us ha agradat la meva maqueta. I saluts, que no pilleu el coronavirus.